ja, benvinguts i benvingudes. Jo soc la Gala, ell és l'Eloi. Tenim 800 col·laboradors, més de 500 persones a les assemblees del barri, més de 400 personas treballant en els eixos. El trabajo que estamos haciendo desde tesorería y desde captación de fondos es un trabajo colectivo de gente que está aprendiendo y que está construyendo ese modelo todos juntos. Estamos publicando en la web las entradas y las salidas por categoría y, como veis, en esos meses... Perquè la jornada d'avui és una jornada on tots hi hem de formar part, on tothom ha de ser protagonista. En una sala hi haurà xarxes i participació digital i en l'altra sala hi haurà web i disseny. valenta, sinó perquè esteu totes i tots vosaltres, perquè cada dia som més gent, perquè hem perdut la por.